Bueno, pues amb l'edifici Delta el que hem après és que som capaços de fer un edifici d'alta qualitat en molt poc temps. El vam fer pràcticament en 4 mesos. A més, hem aconseguit que aquest edifici estigui connectat a l'edifici principal i això és un aprenentatge que l'hem de portar a poder connectar altres possibles ampliacions o altres futures ampliacions que hagi de tenir l'Hospital de Bellvitge. No? Quina altra cosa bona té el fet de tenir l'edifici Delta i que estigui connectat amb l'edifici tècnico-quirúrgic? Ens permetrà més endavant poder fer servir aquestes instal·lacions per poder millorar l'atenció de tots els nostres pacients.